temps hi ha una cosa que és sempre el dic, no? El cine és una gran aventura urbana, un tant col·lectiva, i sense la generositat i la publicitat de totes les persones que fan la pel·lícula, aquesta no existiria, no? I en aquest sentit és molt important el paisatge. A mi em resulta molt difícil començar una pel·lícula si no visc en aquest paisatge. I menor que en aquest sentit